Ja ho veureu, ja! Dins! Apa! Ara tornem a ser una família de debò. Fusió! Ara! Ah! Ara veuràs el que és bo! Ah! És trampa! No sé mal! Us heu fusionat! Si ho voleu així! Ah, ei, què fas? Ei, tu! Oh, desvergonyit, què fas, despullat? L'univers s'ha salvat. En Goku i tota la colla poden gaudir ara de la pau i la tranquil·litat de la vida casolana. Quin pallasso que està fent.